Majestades, autoritats, patrons de la Fundació Príncep de Girona, membres del Consell Assessor i dels jurats, amigos i amigues, ladies and gentlemen, bona tarda. És un honor per mi adreçar-vos tot seguit unes paraules en nom dels guanyadors de l'edició 2014. Els Premis Fundació Príncep de Girona promouen i reconeixen la tasca emprenedora i sobretot el paper que els joves exercim en el desenvolupament d'idees i projectes, amb un impacte important a la nostra societat i de manera que ens impulsen a continuar creient en el poder dels somnis i en la possibilitat de fer-lo realitat. Tot això és possible gràcies a una actitud constant d'autosuperació i d'inquietud pel món que ens envolta. De fet, ser capaços d'aturar-nos un instant en el nostre dia a dia i plantejar-nos-ho tot marca aquesta vocació de canvi i transformació que perseguim y que ens caracteritza. A través de la energía, la curiosidad, la vitalidad y con el máximo sentido crítico y de la responsabilidad, los jóvenes somos capaces de generar nuevos paradigmas a problemas antiguos. Y es precisamente en el momento en el que el compromiso se encuentra con la innovación que nace la esperanza y la posibilidad de un cambio real. Un cambio en el que las artes y las letras juegan un papel fundamental, pues a través de ellas podemos mirarnos y reconocernos y aprender de nosotros mismos y ahondar en nuestros sentimientos. Refugiarnos en ellas ante las incertidumbres de nuestro camino en la vida. No oblidem que l'art és un bàlsam per a l'ànima, un remei necessari que ens serveix d'impuls i referent en el conjunt de la societat. El nostre esperit s'alimentarà de la seva bellesa i ens sortirà reconfortat. Confiem que, a més així, serem millors persones. Estem convençuts que la ciència i la tecnologia són motors fonamentals pel canvi i el desenvolupament, així com la base més ferma per al creixement econòmic. Des d'una perspectiva històrica, els canvis de paradigma que han permès a la humanitat tancar problemes antics i obrir horitzons nous gairebé sempre han estat proposats per joves que reunien talent, formació, altesa de mires i una gran dosi d'esforç. Ara més que mai cal invertir amb fermesa en els joves investigadors que tenen la capacitat de construir un nou futur per a la nostra societat. En el terreny empresarial s'espera que els joves emprenedors contribueixin a fer possible el retorn al creixement econòmic i la generació d'ocupació. Això només serà possible des de l'esforç, la perseverança, la innovació i, sobretot, la internacionalització de les nostres companyies. Competir en un món global i hiperconnectat exigeix que els nostres emprenedors i empresaris tinguin la màxima preparació per tal de poder innovar i crear riquesa i ocupació, mitjançant l'aplicació del coneixement i la resolució dels reptes socials. Y es precisamente desde las entidades sociales dedicadas a trabajar con los más jóvenes donde podemos lograr una ciudadanía más emprendedora, trabajando en primer lugar con el profesorado y las familias, en el desarrollo de programas y asignaturas que contribuyan a fomentar la iniciativa de los alumnos de forma cooperativa y a través de proyectos que eduquen la competencia emprendedora. En nuestros días la implicación social es más importante y crucial que nunca para defender la igualdad de oportunidades y la dignidad de las personas más vulnerables. Es más, la preocupación por lo que nos rodea debe ser inherente a nosotros mismos y de manera que seamos capaces de ver las cosas desde una perspectiva más humana y solidaria en todo lo que hacemos y en todo aquello en lo que nos implicamos. Es una responsabilidad de la que depende nuestro bienestar.
Enmig d'un context difícil, no tots els joves tenim les mateixes oportunitats i és important crear espais de confiança que facin possible el creixement de la nostra generació. Una generació que no està perduda, sinó que senzillament ha de trobar el seu camí. La diversitat és la nostra riquesa i orientar-la i confiar-hi és el primer pas cap a l'èxit. Des d'aquí volem agrair també de tot cor a la Fundació Príncep de Girona la seva empenta i encoratjament per tirar endavant amb la convicció ferma el camí que hem agafat és el correcte. Per continuar més amb il·lusió, convençuts i amb una gran motivació que dona sentit a tot. Gràcies a aquesta iniciativa tan valuosa es mostra al país la importància del paper dels joves tan decisiu. El nostre agraïment a tot l'equip de la Fundació que des de la proximitat ens han acollit amb gran humanitat y nos han hecho sentir cómodas y acompañados. Ninguno de los que hoy recibimos el premio hemos llegado solos hasta aquí, sino que hemos contado con la dedicación de nuestros equipos, compañeros y compañeras que han mostrado desde el inicio una confianza sin límites en nosotros. Sin estas personas que representan el motor de cualquier iniciativa planteada, no sería posible. También a nuestros padres, familias y amigos que han respetado siempre nuestros sueños y han dedicado todo lo que tenían a su alcance para ayudarnos. També als mestres, professors, educadors, que en alguna etapa de les nostres vides han participat en aquesta aventura d'ajudar-nos a inspirar-nos i a assentar les bases del procés nostre com a persones, establint a més les bases del nostre aprenentatge. From Girona, we are sending the world a message of enthusiasm and hope, but also of perseverance and critical thought in order to face all the changes before us. Tenemos el futuro en nuestras manos, así que seamos capaces de agarrarlo fuerte y construirlo a base de nuestro esfuerzo y sacrificio. I que mentre ho fem, continuem buscant les forces que ens han de permetre continuar lluitant per convertir les utopies en realitat. Moltes gràcies.